Si ets una nena amb curiositat, amb ganes de descobrir el món, amb ganes de, de, de saber que així són les nenes eh? I, i així és com han de ser. És una curiositat, no? una curiositat permanent per un àmbit, per una qüestió que no pots resoldre. La recerca és fer-te preguntes perquè no et conformes amb allò que està donat per descomptat. I que tu vols canviar alguna cosa que no t'agrada no en el món o que siguin desigualdades socials, com en el meu cas, o inequidats en, entre homes i dones. pregunta tu, és a dir, intenta, tinguis curiositat, intenta anar més enllà, intenta descobrir.